Diversos són els homes i diverses les parles. Hi han convingut molts noms a un sol amor. La vella i fràgil plata esdevé tarda, parada en la claror damunt els camps. La terra, amb panys de 1000 fines orelles, ha captivat els ocells de les cançons de l'aire. Sí, comprèn-la i fes-la teva també. Des de les oliveres, l'alta i senzilla veritat de la pressa, veu del vent. Diverses són les parles i diversos els homes, i convindran molts noms a un sol amor.